oi que un dia vam fer el còctel de gambes? Doncs per demostrar-vos que sóc un gran amant del vintage, m'he posat la camisa del Magnum i avui fem canapés. Estic pelant el cogombre aquest i us ensenyaré una cosa, per treure el màxim de líquid possible. Perquè com que hem de fer una emulsió, si li poséssim la part del mig on té les llavors, no tindríem aquesta textura de crema que busquem. Jo no entenc com és que no fan un remake del Magnum, la veritat. N'han fet de gairebé tot. Ja, això d'aquí ho traiem, fixeu-vos, eh? Ens aportaria massa aigua. I aquí, al got del Turmix, posarem tot aquest cogombre. I aquí tinc iogurt d'aquest grec, d'aquest més cremós. Posarem a dins, també. Agafarem un all. Escalfarem una mica perquè sigui més fàcil. Germinat fora. Anem tallant petit, ben menut. Vinga, això cap dins, all dins, i fixeu-vos quin bacallà més extraordinari tinc. És fumat i va amb un oli, aquest oli l'aprofitarem. Perquè ens hi donarà primer un gust de bacallà i després ajudarà que tot això ens emulsioni. Ben menut. De tot això n'hem de fer una mànega. Posarem una mica de pebre, una mica de sal. Comencem a triturar. Amb els dos rovells. Posant aquest oli d'aquí, el de bacallà, i després l'oli d'oliva. I així reaprofitem tot això d'aquí i li afegim més sabor. Tot cap dins. I deixarem aquesta mànega així tota dins de la nevera per muntar-ho al final, mentre agafem les endívies, tallem així pel mig, i les anem rostint per aquesta banda, per la banda de dins. Veiem com estan. Veieu? Així com les volem. De fora, vull dir, de la part d'aquí, encara ens han de quedar crues i cruixents. Fixeu-vos que no hem posat oli. Ni una mica, eh? Anem obrint els llagostins. Els obrim així pel mig i després els tallarem a bastonets i després a quadradets. Els he tret tot el budell, caps i les closques. I amb això farem un oli de llagostins. Mira, de fet, ja m'hi podria posar i així ens avancem feina. Tirarem una mica d'oli. Deixem així que rosteixin i quan estigui una mica rostit, res, simplement ho cobrirem amb oli, l'aixafarem després i ens deixarà anar tot el seu. Això ja està ben rostit. Aviam. Cobrirem amb oli, que quedi ben negat. Bé. Que vagi fent i continuo tallant. Tallarem ben prim, ben prim. I ho hem de fer a quadradets molt petits, perquè d'aquesta manera ens quedi ben barrejat entre els quadradets petits de llagostí. Tenim tot ben remenut, posem dins. Anem a colar l'oli, que s'ha de refredar. No podríem pas fer la maionesa amb l'oli calent. Tallem. I cap dins. D'aquesta manera també se'ns comença a coure el llagostí. Veiem si n'hi ha prou. Un ou. Això d'aquí al mínim. Al mínim.
Vinga, doncs. I és el moment de les culleres. Llagostins aquí. I posarem una cullera de maionesa. Oli de sèsam, una cullera. Perrins, una cullera. I soja, una cullera. Remenem. Un rovell, segon rovell. Continuem remenant. I ara farem sal, pebre, la mica de julivert que li posarem primer. Aquest. Em quedo... Em quedaré aquest d'aquí. Vinga. Quan és d'aquella tan fina, salta la primera. Tampoc és que sigui, ja ho veieu, una desgràcia, eh? I aquella llimona que ens havíem quedat només amb la meitat, li posarem per sobre un rajolí d'oli. Posarem la mica del bocat. Agustí. N'he de fer una pila, eh? Només us en emplato uns quants, perquè veieu bàsicament com queda. Això aquí. I ara, les endívies. Triarem aquesta endívia, aquesta i aquesta d'aquí. Vinga. Posem la crema. La mica del bacallà. Menta per sobre. La recepta d'avui ha estat mega vintage, però per la resta estem superconnectats a les xarxes socials. No deixeu de seguir-nos pel Facebook, el Twitter i l'Instagram del programa i veureu aquesta i totes les altres receptes al web del programa. Aviam com està això. Brutal.